amb el suport de Fidemus. Com esteu? Benvinguts i benvingudes a un nou Kahoot aquí a Canal Taronja Televisió. Fins ara hem fet Kahoots amb el suport de l'Ajuntament de Vic. Però ara us portem un Kahoot molt especial, encara mai vist a televisió, perquè en aquest Kahoot que comencem ara, el que passarà és que tothom qui participi tindrà premi assegurat. Aquest Kahoot és possible gràcies a la col·laboració de Fidemus, del Mar a la Cuina, una empresa ubicada a Arenys de Mar que distribueix a domicili i a empreses a tot Catalunya. Fidemus és una empresa que podeu trobar a les xarxes socials i, si teniu curiositat, també podeu entrar a la seva pàgina web fidemus.es. Dèiem que tots els participants que jugueu en aquest Kahoot tindreu premi assegurat. Aquest premi per tothom serà una bossa de sonsos d'Arenys de Mar que Fidemus us portarà, a més, a domicili. No haureu d'anar a buscar el premi enlloc. I qui guanyi aquest Kahoot especial Osona, amb preguntes de la comarca d'Osona, atenció, perquè tindrà un premi de 110 euros en productes de mar de Fidemus. Aquest lot de productes inclou salmó, tonyina, un lingot de tonyina, gambes de Palamós, també sonsos d'Arenys. Val moltíssim la pena. Així que ja ho sabeu, podeu començar a entrar a kahoot.it a través de la pàgina web, a través de qualsevol dispositiu mòbil, ja sigui el telèfon mòbil, una tauleta o l'ordinador. kahoot.it. I el codi que heu de posar, en aquest cas, és 6520200. L'estem veient ara mateix en pantalla. kahoot.it. I el codi, el PIN, és 6520200. 6520200. En aquest cas, el mètode de comprovació de la vostra participació variarà un xic. En aquesta ocasió us demanem que ens envieu les vostres captures de pantalla, o si voleu fer fins i tot una fotografia a la pantalla, heu d'enviar-ho al telèfon mòbil 690 29 42 21. De fet, l'esteu veient ara mateix sobreimprès en pantalla. Envieu un WhatsApp al 690 29 42 21. Importantíssim, enviar una captura de pantalla, el vostre nom i, si voleu, l'adreça electrònica, perquè Fidemus es posarà en contacte amb vosaltres per fer-vos entrega d'aquesta bossa de sonsos. Només per participar, contacte que també farà servir si sou els guanyadors. Aquest lot de productes valorat en 110 euros. Importantíssim! Envieu un WhatsApp al 690 29 42 21. Sobretot, captura de pantalla, el vostre nom i, si voleu, l'adreça electrònica. És evident que, per defecte, el vostre telèfon ja el tindríem. Per tant, Fidemus ja tindria la manera de posar-se en contacte amb vosaltres per fer aquesta entrega. Entreu a kahoot.it per jugar, kahoot.it, i el codi PIN per jugar és 6520200. 6520200. Veiem que a hores d'ara ja tenim 90 participants. Esperarem una miqueta més que s'acabi d'unir més persones. N'ha marxat un, 89. Us podeu anar unint a través de kahoot.it. Us podeu baixar l'aplicació, però també podeu jugar a través de la pàgina web kahoot.it. Codi de participació 6520200. Hi ha molt en joc. Per primera vegada en un concurs de televisió, només per participar tindreu una bossa de sonsos d'Arenys de Mar. Què són els sonsos? Potser moltes persones no identifiquen el producte per aquest nom. Són aquells peixets boníssims que els passeu per farina, els fregiu i una delícia. Esperem, si us sembla, uns minutets que s'uneixin més participants. kahoot.it, i el codi és 6520200.
20-200. Importantíssim enviar un WhatsApp amb la captura de pantalla o una fotografia on es vegi quin és el vostre nickname, el vostre nom de participants, al 690-29-42-21. Aquest és el telèfon mòbil de Canal Taronja, el WhatsApp de Canal Taronja. 690-29-42-21. Captura de pantalla de la vostra participació, del vostre nickname, si voleu també l'adreça electrònica i el vostre nom, també, perquè us puguem contactar per fer l'entrega d'aquest obsequi només per participar. Kahoot dedicat a la comarca d'Osona. Ara sí, va, us deixo uns minuts, us acabeu d'unir. Com funcionarà aquest Kahoot? En aquest cas serà un pèl diferent del que hem fet abans infantil. En aquesta ocasió tenim 30 preguntes, però els concursants i les concursants disposareu de 30 segons per contestar cadascuna de les 30 preguntes. Per tant, serà un joc molt àgil i esperem que no ens haguem passat amb els companys amb la dificultat de les preguntes. N'hem fet de tot tipus, preguntes que abarquen molts municipis. Veurem com van aquesta participació. Important, eh? Em faig pesat perquè és importantíssim perquè pugueu disposar del vostre premi. Enviar un WhatsApp amb la captura de pantalla al 690-29-42-21. Captura de pantalla, el vostre nom i, si voleu, també l'adreça electrònica, per si preferiu que us escriguin, a més de que us facin una trucada per fer l'entrega. Dèiem, tots els participants i totes les participants, només per jugar, us portaran a casa Fidemus, el nostre patrocinador d'aquest programa, una bossa de sonsos d'Arenys de Mar. Uns sonsos que són, doncs, aquests peixets, com deia, que es passen per farina, es fregeixen i que són boníssims. Només per participar, per tothom, gratuïtament, eh? I a més a domicili. Qui guanyi, qui quedi en primera posició, doncs tindrà un lot de productes valorat en 110 euros, atenció, 110 euros, un lot de productes que inclou bacallà, salmó, sonsos també d'Arenys de Mar, sípia, un lingot de llom de tonyina, lluç, gambes de Palamós. Val moltíssim la pena també guanyar aquest concurs perquè tindreu peix per uns dies, eh? Fidemus és una empresa ubicada a Arenys de Mar que serveix a domicilis i empreses de tot Catalunya, a uns preus molt assequibles, molt ajustats i amb un producte de primeríssima qualitat. Fidemus és una empresa que, si us pica la curiositat, la podeu localitzar a través de les xarxes socials. Fidemus és present a Instagram, a Facebook també és present, i podeu visitar la seva pàgina web, www.fidemus.es. Va, doncs, continueu unint-vos a kahoot.it, a través de kahoot.it, i el codi de participació, com esteu veient en pantalla, és 6520200. 6520200. Tenim ja a 108 participants. Estem veient que ens esteu enviant per WhatsApp la comprovació de la vostra participació. Com dèiem, com funcionarà aquest joc, aquest Kahoot? Són 30 preguntes dedicades a la comarca d'Osona. 30 preguntes en les quals cadascuna d'elles disposareu de 30 segons per contestar. Hi haurà, com ho hem fet fins ara, 4 opcions per cada pregunta. Òbviament, només una serà la bona.
Continueu unint-vos, importantíssim enviar un WhatsApp amb la vostra captura de pantalla, el vostre nom i, si voleu, també la vostra adreça electrònica, per si prefereu que us escriguin en comptes de que us facin una trucada, al 690 29 42 21. 690 29 42 21. Kahoot.it, veiem en pantalla el codi de participació, 65202200. 65 20 200. Aquest és el nostre codi de participació. Aquest és un concurs que estem fent amb la col·laboració de Fidemus, del Mar a la Cuina. Fidemus és una empresa que està ubicada a Arenys de Mar, que serveix a domicilis i empreses de tot Catalunya. Òbviament també serveix a la comarca d'Osona. Si us ve de gust, podeu entrar a la seva pàgina web per conèixer més sobre aquesta interessantíssima empresa catalana, fidemus.es, i també a través de les xarxes socials, on fan múltiples concursos i on tot sovint també teniu moltes opcions de guanyar premis. Estan presents a Instagram i a Facebook. Fidemus, Fidemus del Mar a la Cuina. El guanyador, la guanyadora d'aquest concurs que estem a punt de començar, guanyarà un lot valorat en 110 euros conformat de bacallà, salmó, daurada, sonsos d'Arenys de Mar, sípia, un lingot de llom de tonyina, lluç i gambes de Palamós. Va, doncs, comencem aquest concurs. Esteu a punt? Va, comencem. Tenim 107 persones. Endavant. Primera pregunta. Posa't a prova, dedicat a Osona. Quants municipis hi ha a la comarca d'Osona? Aquesta és fàcil, eh? O a priori hauria de semblar fàcil. 48, 50, 52 o 54. Quants municipis hi ha a la comarca d'Osona? 4 opcions. Vermell, 48. Blau, 50. Groc, 52, i verd, 54. Una pregunta que a priori semblaria assequible. Veurem. S'esgota el temps. 50. 50 són els municipis de la comarca d'Osona. Bé, 34 encertants, ha quedat molt distribuït. Va, no us farem esperar més i anirem a la següent pregunta. Si us heu unit ara, podeu continuar entrant, Kahoot.it, i el codi de participació és 65 20 200. Següent pregunta no, que primer hem de veure la classificació, òbviament, Girfal Stork seria, no? Això, companys, ho dic bé? Girfal Stock seria la primera, estaria ara mateix en primera posició, seguit de Bronze Tiger i Ocean Unicorn. Tenim uns noms aquí força complicats, però vaja, va, ara sí. Em disculpo del meu anglès, exacte, em diuen els companys que ho faci. Anem a la següent pregunta. Quina extensió té la comarca d'Osona? Vermell, 1.323,3 quilòmetres quadrats. Blau, 1.125,7 quilòmetres quadrats. Groc, 1.245,2 quilòmetres quadrats. I verd, 1.215,5 quilòmetres quadrats. Quina extensió té la comarca d'Osona? Bé, doncs aquesta és la bona, 1.245,2 quilòmetres quadrats. De fet, ha estat l'opció més escollida per als participants. Són 129,15 habitants per quilòmetre quadrat, 129 habitants per quilòmetre quadrat. Veiem la classificació, si varia o no. Podeu... Justament, a veure, companys, aquest nom seria Awesome Unicorn, no? Més o menys, doncs primera posició, ha passat de la tercera posició a la primera posició. Podeu continuar entrant, Kahoot.it, i el codi de participació 65 20 200. Si ens envieu la captura de pantalla i el vostre nom al 690
29 42 21. Sabeu que només per participar, Fidemus, el patrocinador d'aquest programa, us portarà a casa, a domicili, una bossa de sonsos d'Arenys de Mar. Va, no us fem esperar més i continuem amb la tercera pregunta. Continua la frase feta. A Vic hi ha 9 mesos d'hivern i 3 d'infern, 2 mesos d'infern i 10 d'hivern, 6 mesos d'hivern i 6 d'infern, o 3 mesos d'infern i 9 d'hivern. Sí, estigueu al cas perquè alguna opció està capgirada. És una expressió força coneguda, sobretot a Vic, evidentment, però també al conjunt de la comarca. Efectivament, i efectivament la majoria de participants l'heu encertat. A Vic hi ha 9 mesos d'hivern i 3 d'infern. 94 persones sou les que l'heu encertat. Veiem la classificació. Cheerfuls Stork, no? Seria ara, no sé en quina posició estava, però puja a la quarta. Em comenten que estava a la quarta posició, puja a la primera amb 2.942. Si acabeu de sintonitzar-nos, entreu Kahoot.it, envieu-nos una captura de pantalla. Estem en directe, eh? En directe, falten 9 minuts per les 8 del vespre. Si entreu i ens envieu la captura de pantalla i el vostre nom al 690-29-42-21, doncs tindreu una bossa de sonsos gratuïtament que Fidemus, el patrocinador d'aquest programa, us portarà a domicili. Continuem amb la següent pregunta. A quin terme municipal pertany l'ermita de Vilageliu? Pertany a Malla, a Tona, a Balenyà o a Muntanyola? A quin terme municipal pertany l'ermita de Vilageliu? Malla, Tona, Balenyà o Muntanyola? També, a banda de Vilageliu, també s'anomena Vilageriu. Són dues maneres de dir que té l'ermita, Vilageliu i Vilageriu. Bé, doncs, Tona, la majoria, 47 persones, són les que ho heu encertat. Sant Miquel de Vilageriu o de Vilageliu és una església que està al costat de la masia de Vilageriu, a 500 metres del nucli urbà de Tona. És una obra inclosa a l'inventari del patrimoni arquitectònic de Catalunya. Veiem com queda la classificació. Bé, doncs, no es mou Cheerful Stork, és la persona que es manté des de la pregunta anterior en primera posició amb 4.219 punts. Només portem 4 preguntes, seguiu entrant a kahoot.it. El nostre codi de participació el veieu a la part inferior de la pantalla, és el 6520200. Si entreu i ens envieu la captura de pantalla al 690-29-42-21 per WhatsApp, doncs tindreu una bossa de sonsos gratuïtament que Fidemus us portarà a domicili. Sonsos d'Arenys de Mar. Següent pregunta. Quin d'aquests municipis no pertany a la comarca d'Osona? Oristà, Alpens, Vidrà o Collsuspina? Vermell, Oristà, blau, Alpens, groc, Vidrà i verd, Collsuspina. Quin poble no és d'Osona? 10 segons. Bé, doncs, efectivament, 49 persones ho han encertat. Collsuspina és un poble, un municipi de la comarca natural del Moianès, fins al 2015 adscrit administrativament a la comarca d'Osona. Eclesiàsticament pertany al Bisbat de Vic i judicialment al Partit Judicial de Vic. Dins del Moianès ocupa l'extrem nord-oriental. 49 encertants. Continuem veient la classificació. Bé, doncs, veiem que la primera i la segona no varien, sí que entre
un nou participant en tercera posició. Déu-n'hi-do, perquè la primera persona ja acumula 5.554 punts. Següent pregunta. Quants consellers conformen el Consell Comarcal d'Osona? Vermell 30, blau 33, groc 47 o verd 50. Quants consellers conformen el Consell Comarcal d'Osona? 30, 33, 47 o 50. Bé, doncs, 33 són els consellers que conformen el Consell Comarcal d'Osona. Per tant, és l'opció més escollida. En total són consellers pertanyents a les següents formacions polítiques: ERC, JunsPerCat, Independents, PSC i CUP. Són 33 el total de consellers i conselleres que conformen el Consell Comarcal d'Osona. Veiem la classificació. Ep! Veiem que canvia bastant. Dinàmic Giraf, la primera posició, amb 5.691 punts. Happy Piranha, amb 5.600 punts. I Cheerful Stork, amb tercera posició. He passat de la primera a la tercera. Bé, doncs, continuem. Us podeu continuar unint si ens acabeu de sintonitzar. Aquest és un concurs que estem fent amb la col·laboració de Fidemus, del Mar a la Cuina. Si entreu a Kahoot.it i introduïu el codi, el nostre PIN per participar, que és el 65 20 200, el que passarà és que tindreu premi assegurat. Fidemus us portarà a domicili una bossa de sonsos d'Arenys de Mar i qui guanyi aquest concurs tindrà un lot de productes de primera qualitat de mar valorat en 110 euros. Continuem amb aquest Kahoot especial Osona. Següent pregunta. Quin any es van inaugurar les obres de l'església de Sant Andreu del Castell de Tona, coincidint amb l'onzè centenari? Aquí ja hem de fer una modificació, l'onzè centenari de la seva consagració. Quin any es van inaugurar les obres d'intervenció de l'església de Sant Andreu de Tona, coincidint amb l'onzè centenari de la seva consagració? 1999, 1889, 1979 o 1969. Coincidint, amb l'onzè centenari de la seva consagració. Bé, doncs, el 1989 és la bona i és la que més persones heu contestat, 48 participants en total. Veiem la classificació. Bé, la primera posició no varia. En segona, Cheerful Stork, amb 6.517 punts. I Super Buffalo, en la tercera posició, amb 6.448 punts. Continuem en directe. Falten 2 minuts per les 8 del vespre. Estem en directe a Canal Taronja amb aquest especial Kahoot Osona. Següent pregunta. A quin sant està dedicada l'església de Malla? Està dedicada a Sant Vicenç, a Sant Martí, a Sant Marc o a Sant Jeroni? A quin sant està dedicada l'església de Malla? Sant Vicenç, Sant Martí, Sant Marc o Sant Jeroni? 12 segons per acabar de contestar. Doncs efectivament, Sant Vicenç, l'església de Malla està dedicada a Sant Vicenç. 66 persones són les que ho heu encertat. Sant Vicenç de Malla està situat al vessant oriental del turó de Calscar, prop del desaparegut Castell de Malla, al sud de Vic, i el Museu Episcopal de Vic en conserva diverses peces. Veiem la classificació, em sorprèn, perquè la majoria de persones no esteu pas fallant les opcions. Dinàmic Giraf es manté en primera posició amb 8.219 punts. Doctor Tiger, 7.590 punts en segona posició. I Cheerful Stork, tercera posició, amb 7.572 punts.
entreu a Cajun.it, encara hi sou a temps, el PIN és 65 20 200, i ens envieu la captura de pantalla amb el vostre nom al 690 29 42 21. Aquest és un concurs que estem fent amb la col·laboració de Fidemus, una empresa d'Arenys de Mar que distribueix a domicilis i empreses amb productes d'altíssima qualitat i a uns preus molt ajustats. Següent pregunta. Quin és el segon municipi més gran d'Osona en nombre d'habitants? És Vic, Torelló, Manlleu o Taradell? Quin és el segon municipi d'Osona més gran en nombre d'habitants? Aquest és fàcil, també, o a priori sembla que hauria de ser molt fàcil. Quin és el segon municipi més gran d'Osona en nombre d'habitants? Vic, Torelló, Manlleu o Taradell? Fixeu-vos bé amb l'anunciat. Bé, 100 persones l'han encertada. Efectivament, la segona població més important en nombre d'habitants és Manlleu, amb un total de 20.573 habitants. És una població que ve precedida per nombre d'habitants per Torelló, amb uns quants menys, amb 14.347. Aquesta era assequible. Continuem veient la classificació. Classificació que no s'ha mogut, per tant, fantàstic. Va, doncs, passa un minut de les 8 del vespre. Estem en directe des de Canal Taronja amb un Cajut especial Osona, patrocinat per Fidemus del Mar a la cuina. Següent pregunta. Hi ha un total de 13 municipis que demanen formar part de la comarca del Lluçanès. Quin d'aquests en formaria part? En formaria part Sobremunt, Montesquiu, Santa Cecília de Voltregà o Orís. Hi ha 13 municipis que demanen formar part del Lluçanès. Quin d'aquests en formaria part? Sobremunt, Montesquiu, Santa Cecília de Voltregà o Orís. Podeu entrar encara a Cajut.it, ens envieu, entreu amb el codi 65 20 200, que el veieu a la part inferior de la pantalla, i si ens envieu la captura de pantalla al mòbil, tindreu premi assegurat. Bé, doncs efectivament Sobremunt és un d'aquests municipis, un d'aquests 4 municipis que formaria part de la comarca del Lluçanès. Bé, doncs, continuem veient la classificació. Bé, varia. Doctor Tiger es posa en primera posició amb 10.292 punts. Esperem que tots aquests que sortiu a la classificació, tots aquests i totes aquestes que sortiu a la classificació, ens hagueu enviat la captura de pantalla i el vostre nom. Imprescindible, perquè tingueu premi assegurat i també per si guanyeu aquest primer premi, aquest lot de productes de Fidemus valorat en 110 euros. El telèfon mòbil de Canal Taronja el veieu ara mateix sobreimpressionat en pantalla. És el 690 29 42 21. El veieu sobreimpressionat en pantalla. Va, no us fem esperar més i de la classificació passem a la següent pregunta. Què és el Torelló? Què és el Torelló? Torelló evidentment és un municipi, però el Torelló és cava, un setmanari de premsa local, una agrupació de comerciants o un grup d'investigadors de Torelló? Què és el Torelló? Vermell, cava, blau, setmanari de premsa local, groc, agrupació de comerciants o verd, grup d'investigadors de Torelló. 6 segons. Bé. És un setmanari de premsa local. De fet, 64 persones són les que ho han encertat. És un setmanari de premsa local independent que cobreix tota la vall del Ges i Orís. Es publica cada divendres no festiu. És un dels més antics de setmanaris de la comarca d'Osona. La seva primera edició, atenció, data del 3 d'agost de 1934. Per tant, a les persones que han fet i fan el Torelló, fan una feina admirable, perquè tants anys no són fàcils, de ben segur. Continuem i ho fem per veure la classificació. Chirfol Lestorc, primera posició, amb 11.129 punts. Dinàmic Giraf, 11.341 punts. Tercera posició ocupada per Dr. Tiger, 10.292 punts. Continuem amb la següent pregunta.
Kahoot, especial Osona des de Canal Taronja. Quin any es va desdoblar en el seu pas per Vic la C-17? Es va desdoblar el 1992, el 1985, el 1980 o el 1990? Quin any es va desdoblar en el seu pas per Vic la C-17? Vermell, 1992, any de les Olimpiades de Barcelona, blau 1985, groc 1980 i verd 1990. Bé, doncs, efectivament, 1992 va ser l'any de les Olimpiades de Barcelona. Van ser 5 anys de treball amb una inversió milionària, 300 milions d'euros d'inversió per fer aquestes obres. 52 persones sou les que heu encertat. Evidentment, amb aquesta pregunta calia tenir força memòria perquè els anys passen i el 92 no ens queda pas precisament a prop. Veiem la classificació. Xirfa-l'Estor, que es manté amb la primera posició, 12.377 punts, Dr. Tiger en segona, i Hero Falcon en tercera posició amb 10.905. Va, som-hi doncs, eh? Continuem amb la següent pregunta d'aquest Kahoot especial Osona. Quan van començar els estudis universitaris a la ciutat de Vic? Van començar l'any 1898, el 1997, el 1599 o el 1749? Atenció, perquè aquesta pot ser una pregunta amb trampa, eh? Quin any van començar els estudis universitaris a la ciutat de Vic? 1898, 1997, 1599 o... Bé, doncs aquí ja la tenim, eh? L'any 1599, i sí, és l'any que van començar, concretament el 26 de juny de 1599. Felip III concedia a l'Estudi General de Vic graduar els estudiants en Arts i Filosofia. Era la Universitat Literària de Vic, tot i que apuntem que el 1717 Felip V suprimia totes les universitats catalanes. Teníem l'opció del 1997, que és quan començava a caminar l'actual Universitat de Vic. Actualment, de fet, Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Dèiem que era una pregunta amb trampa i sí, de fet, només l'heu encertat 6 persones. Era una pregunta segurament complicada, eh? El 26 de juny de 1599 començava la Universitat Literària de Vic. Els alumnes es podien graduar en Arts i Filosofia. Bé, molt de mèrit les 6 persones que l'heu encertat. Veiem la classificació. Bé, Xirfa-l'Estorc, primera posició, Dr. Tiger, segona, manteniu posicions, i Social Rino continua, entra en tercera posició amb 10.993 punts. Continuem amb la següent pregunta. Quin carnaval dona el tret de sortir dels carnavals d'Osona? Si seguiu Canal Taronja, és fàcil, perquè aquí parlem i molt dels carnavals. Taradell, Centelles, Torelló o Vic? Taradell, Centelles, Torelló o Vic? Quin carnaval dona el tret de sortir dels carnavals d'Osona? Dos segons. Bé, doncs efectivament és Centelles i la majoria l'heu encertat. De fet, Centelles compta amb un dels carnavals més destacats de la comarca d'Osona. És el primer. El segon més destacat també el teníem com a opció, que és el de Taradell, i el segon seria el de Torelló i el tercer seria el de Taradell. Aquests tres serien els més destacats de la comarca d'Osona. Vic també compta amb un carnaval amb un format una mica més familiar. I veiem la classificació. Xirfa-l'Estor manté la primera posició. Sí, la segona posició, Social Rino ha pujat moltíssim, i Dr. Tiger es manté en tercera posició.
Hero Falcon en quarta posició i Super Buffalo en doncs, la, un, dos, la cinquena posició d'aquest Kahoot ara mateix. Va, doncs, si us sembla, continuem amb aquest Kahoot especial Osona patrocinat per Fidemus, una empresa d'Arenys de Mar que el que fa és doncs, portar producte de mar de primera qualitat a un preu molt ajustat a domicili, a casa i també a les empreses. El que farà Fidemus és entregar una bossa de sonsos a tots els que participeu en aquest concurs. Per tant, és importantíssim que ens envieu una captura de pantalla al WhatsApp de Canal Taronja, al 690 29 42 21. Vinga, doncs, continuem amb la següent pregunta. Quin és l'últim poble de la comarca abans d'entrar al Vallès Oriental? Quin és l'últim poble de la comarca abans d'entrar al Vallès Oriental? És Centelles? És Sant Martí de Centelles? És el Brull? O és Balenyà? Aquesta penseu-la bé, mireu bé l'enunciat, que és fàcil, eh? Quin és l'últim poble de la comarca abans d'entrar al Vallès Oriental? Centelles, Sant Martí de Centelles, el Brull o Balenyà? 7 segons, 6, 5, 4, 3... 2, 1, temps. Doncs efectivament és Sant Martí de Centelles. 105 persones són les que l'heu encertat. Aquesta també era una pregunta assequible. Veiem la classificació. Ep, Social Rhinos es manté pas a la primera posició. Chirfalostork es manté en segona posició i Dr. Tiger en tercera posició amb 13.041 punts. Continuem amb la següent pregunta. Amb quina d'aquestes comarques no limita Osona? És fàcil, eh? Amb la Selva, amb el Vallès Oriental, amb el Bages o amb el Pla de l'Estany? Amb quina d'aquestes comarques no limita la comarca d'Osona? Vermell, la Selva, blau, Vallès Oriental, groc, Bages o verd, Pla de l'Estany? ...115 persones, 116 ja heu contestat, 117, 3 segons de temps. Efectivament, la comarca que apareix en pantalla i que no limita amb la comarca d'Osona és la del Pla de l'Estany. 82 persones són les que l'heu encertat. La Selva, 31 que heu contestat, sí que limita amb la comarca d'Osona, igual que el Bages i el Vallès Oriental. Bé, doncs, la classificació no es mou, segueix igual. Sobretot importantíssim, eh? Ens envieu la captura de WhatsApp, per WhatsApp, perquè puguem fer-vos enviament d'aquesta bossa de sonsos que us ofereix a Fidemus només per participar. Continuem amb la següent pregunta. Quantes branques té el castanyer de les 9 branques de Viladrau? Atenció, perquè la pregunta pot tenir trampa. Quantes branques té el castanyer de les 9 branques de Viladrau? En té 9, en té 8, en té 7 o en té 6? Vermell 9, blau 8, groc 7 i verd 6. Quantes branques té el castanyer de les 9 branques de Viladrau? 5 segons per contestar. Doncs en té 7, en té 7. Aquesta era una pregunta trampa, eh? La majoria 50, veig que heu contestat el que deia l'enunciat, però en té 7. Ubicat al terme municipal de Viladrau, el castanyer de les 9 branques és un dels arbres més emblemàtics del Montseny. Amb una edat aproximada de 700 anys, el castanyer va perdre dues de les seves branques amb les fortes ventades de l'any 1987. Per tant, si va perdre dues de les seves branques i en tenia 9, actualment en té 7. Vegem la classificació. Bé, la primera posició no es mou, però Dr. Tiger veiem que passa a la segona posició i Hero Falcon en tercera, amb 15.038 punts. Continuem amb la següent pregunta, quan pràcticament ja toquem un quart de 9 del vespre en directe des de Canal Taronja, Osona i Moianès, amb aquest especial Kahoot patrocinat per Fidemus, del Mar a la Cuina, una empresa ubicada a Arenys de Mar que distribueix a domicili i empreses. Aquest 2020, la colònia de Borgunyà celebra el seu centenari, el seu 110è aniversari,
el seu 125è aniversari o el seu 150è aniversari. Què celebra enguany la colònia de Borgonyà, pertanyent al municipi de Sant Vicenç de Torelló? Tres segons per contestar. I sí, enguany la colònia de Borgonyà celebra el seu 125è aniversari. 50 persones són les que ho heu encertat. 125 anys de la seva fundació, és el que se celebra aquest 2020. Hi havia un programa d'actes preparat, però que s'ha hagut de suspendre i passar l'any vinent degut a aquesta crisi sanitària del coronavirus, de la Covid-19 que estem vivint. Els actes han quedat suspesos i tindran lloc el 2021. Continuem veient la classificació. Veiem que canvia la primera i la segona, i la tercera, de fet, aquí hi ha un canvi important. Hero Falcon passa en la primera posició amb 16.391 punts i la segona passa a ser de Super Buffalo amb 15.866. Continuem amb la següent pregunta. 19 de 30, Quants habitants hi ha a Osona segons l'últim estudi de l'IDESCAT? Aquesta és complicada, Té 135.854 habitants. En té 147.327. 155.071 o 160.821? Quants habitants hi ha a Osona segons l'últim estudi de l'IDESCAT de l'any 2019? 6 segons per contestar. Doncs sí, en té 160.821. De fet, sou 28 persones només les que l'heu encertat. Era una pregunta complicada. Veieu que la dificultat aquí està, és molt variada. N'hi ha d'assequibles, n'hi ha algunes de més complicades. Les de números no solen ser fàcils. Veiem la classificació. Super Buffalo! Passa la primera. Aquí veiem que es van disputant aquests tres primers noms. Les tres primeres posicions, de tant en tant, també apareix Dr. Tiger. Ara mateix Super Buffalo el tenim, o la tenim, no sabem si és home o dona, en primera posició amb 17.129 punts. 160.821 habitants són els que té la comarca d'Osona segons l'últim estudi de l'IDESCAT. Són 129 habitants per quilòmetre quadrat, ho dèiem abans en una altra pregunta. Continuem amb la següent pregunta en aquest especial Kahoot dedicat a la comarca d'Osona. 20 de 30. A quin terme municipal pertany la Creu de Matagalls? Pertany als termes municipals de Viladrau i el Brull? Pertany als termes municipals de Ceba i Viladrau? Pertany als termes municipals del Brull i Ceba? O solament pertany al terme municipal del Brull? Vermell, Viladrau i el Brull. Blau, Ceba i Viladrau. Groc, el Brull i Ceba. I verd, el Brull. A quin terme municipal pertany la Creu de Matagalls? Efectivament, 56 persones. Ara he semblat en Lluís Canut, Efectivament, 56 persones són les que ho heu encertat. Pertany a Viladrau i el Brull. El Matagalls és un cim que tothom coneix, òbviament. Una muntanya de 1.698 metres al massís del Montseny, que es troba entre el Brull i Viladrau a Osona. També una part del cim del Matagalls pertany al Vallès Oriental. També està delimitat en dues comarques, Osona i el Vallès Oriental. Però de municipis d'Osona pertany al Brull i a Viladrau. Veiem la classificació. Bé, veiem Social Rhino, que passa en la primera posició, Hero Falcon en segona i Super Buffalo, que baixa en tercera posició. Està sent interessantíssim aquest concurs patrocinat per Fidemus, una empresa d'Arenys de Mar dedicada a distribuir producte marítim a domicili i també a empreses. A la comarca d'Osona també distribueixen i són els que estan oferint el primer premi d'aquest concurs d'avui, 110 euros en producte de primera qualitat. Salmó, llom de tonyina, lluç, gambes de Palamós, sonsos d'Arenys de Mar, mateixos sonsos que també tindreu tots i totes les que participeu. Aquest peix que es passa per farina es fregeix i que és boníssim. Continuem amb la següent pregunta.
Hi ha dos pobles que són d'Osona, però pertanyen a la província de Girona. Un d'ells és Espinelves, Sant Sadurní d'Osormort, Vilanova de Sau o Tavertet. Quin d'aquests municipis pertany a la província de Girona? Espinelves, Sant Sadurní d'Osormort, Vilanova de Sau o Tavertet. Són dos, els municipis d'Osona que pertanyen a Girona, però aquí només us en demanem un. Són tres. Em comenten a producció que són tres. Espinelves, efectivament, la majoria ho heu encertat. Viladrau, Vidrà i Espinelves són els municipis que pertanyen a la província de Girona, però que són de la comarca d'Osona. És una situació especial, perquè aquests municipis compten amb un codi postal de la província de Girona, amb un prefix de la província de Barcelona, el 93, el partit judicial el tenen a Santa Coloma de Farners i tema mèdic el tenen a Barcelona. Ho tenen tot una mica distribuït. Continuem veient la classificació, que no es mantenen les primeres, però que sí que entra en cinquena posició. Elaitit Ualabi, doncs aquest és la, o aquesta és la persona que entra en cinquena posició. Ha estat molt distribuït això, per tant aquí hi ha moltes opcions. Evidentment, qui està en primera, segona o tercera no té el joc assegurant perquè no són tants els punts que es porten. Continuem amb la següent pregunta, quan passen 20 minuts de les 8 del vespre. Quin poble d'Osona està situat més al sud? Quin poble d'Osona està situat més al sud? Sant Martí de Centelles, Aiguafreda, Centelles o Balenyà? Vermell Sant Martí de Centelles, blau Aiguafreda, groc Centelles o verd Balenyà. 12 segons. Veiem que esteu anant molt àgilment contestant aquestes preguntes. Aquesta pregunta. Quin poble d'Osona està més situat al sud? Doncs efectivament és Sant Martí de Centelles. 71 persones són les que l'heu encertat. És l'opció que ha estat més escollida. Sant Martí de Centelles, Aiguafreda, és més al sud, però forma part del Vallès Oriental, encara que és el municipi de transició entre les dues comarques i sovint se l'associa a Osona. La bona pro era Sant Martí de Centelles. Aiguafreda era l'opció blava que ha sigut la segon més escollida, però com dèiem, Aiguafreda pertany al Vallès Oriental. Continuem veient la classificació. Veiem que varia la tercera, Dr. Tiger, en tercera, amb 17.676 punts. Importantíssim que tots els participants ens estigueu enviant el WhatsApp de la captura de pantalla i el vostre nom al 690 29 42 21. I malgrat que estem a punt d'acabar, si voleu, si ens esteu sintonitzant i no esteu jugant, entreu, que tindreu premi assegurat. Heu d'entrar a kahoot.it i introduir el codi que de tant en tant, que ara mateix torna a aparèixer a la part inferior de la pantalla, el 65 20 200. Si entreu a jugar ara, també tindreu premi assegurat, una bossa de Sonsos que Fidemus us entregarà a domicili. Continuem amb la següent pregunta. 23 de 30 ja, eh? Segons les últimes dades de l'IDESCAT, quin municipi d'Osona té menys població? És Sant Sadurní d'Osormort? És Sobremunt? És Tavertet o és Santa Cecília de Voltregà? Segons l'IDESCAT, quin municipi d'Osona té menys població, segons les seves últimes dades? Sant Sadurní d'Osormort, Sobremunt, Tavertet o Santa Cecília de Voltregà? Doncs sí, és Sant Sadurní d'Osormort. Veiem que l'opció més escollida ha estat Sobremunt, però és Sant Sadurní d'Osormort. Sant Sadurní d'Osormort té un total de 78 habitants. I atenció, perquè aquesta pregunta tenia una mica de trampa. Segons les dades oficials, Sobremunt, que ha estat la segona opció més escollida, en té 79. Només una persona més. Sant Sadurní d'Osormort és qui té més a menys població, però només per una persona. Les dades oficials només mostren la variació d'una persona entre Sant Sadurní i Sobremunt. Vegem la classificació.
una classificació que no s'ha mogut en les 5 primeres posicions. Per tant, continuem, si us sembla, amb la següent pregunta, quan falten només 5 minuts per 9:15 del vespre. Estem en directe des de Canal Taronja. Aquesta és complicada. Quin és el codi postal de Sora? És 08513? És 08510? 08588? O 08500? En aquesta pregunta segur que ens esteu maleint els ossos. I aquí, amb 30 segons per contestar, és evident que no dona temps, o sí, però semblaria que no donaria de buscar la solució a través d'internet, de Google. Quin és el codi postal de Sora? Doncs és 08588. No entenc com la majoria... Jo no l'hauria encertat, personalment. Em diuen, companys de producció... Una persona, sí, em comenten que una persona ha dit el codi postal de Vic, que és el 08500. Una gran població amb una petita població, doncs sí, l'heu encertat. Continuem veient la classificació, que només varia la tercera i quarta de les 5 primeres posicions. Elated Wallaby passa en tercera posició amb 19.806 punts i Dr. Tiger baixa en quarta posició amb 18.766 punts. Continuem amb una altra pregunta d'un altre municipi no comentat fins ara. Quin any va tancar les portes la fàbrica Costa i Font de Taradell? Va tancar les seves portes el 1990, el 1991, el 1995 o el 1999? Quin any va tancar les portes la fàbrica Costa i Font de Taradell? Fet, un dels companys de Canal Taronja va fer un treball que va estar molt anomenat sobre aquesta indústria, sobre aquesta empresa, Costa i Font, on actualment hi ha ubicat el Centre Cultural Costa i Font, titularitat actual de l'Ajuntament de Taradell. Va tancar les portes l'any 1991, 48 persones són les que ho heu encertat. Va tancar el 91 quan funcionava sota el nom de Teixits Taradell. El 1996 el va adquirir l'Ajuntament de Taradell i el 99 es va inaugurar el Centre Cultural Costa i Font, un dels centres culturals més destacats de la comarca d'Osona. Continuem veient la classificació, que només varia en aquest cas la quarta i la cinquena. Dr. Tiger està baixant a poc, es manté ara en la cinquena i Cheerful Stork es manté puja a la quarta posició amb 18.856 punts. Aquí sí que ara es comença ja a diferenciar bastant el nombre de puntuació. Continuem amb la següent pregunta. Quin any es va posar en funcionament el primer taxi a Manlleu? Us quedeu morts i mortes amb aquesta pregunta. L'any 1900, el 1966, el 1933 o el 1999? Aquí n'hi ha alguna que la podeu descartar força aviat, Potser una perquè és massa d'hora i l'altra perquè seria massa tard, Perquè mal aniríem si hagués estrenat un taxi a Manlleu l'any 1999. Ja us he donat una pista. Dues, de fet, sí, però una de molt evident. Bé, doncs sí, el 1933 és l'opció més escollida, 67 persones són les que l'heu encertat. El primer taxi que hi va haver a Manlleu no va ser introduït fins al 1933 per Josep Mas i Casadesús, conegut popularment com el Nano, amb una tarifa de 65 pessetes al quilòmetre. Veiem la classificació? Bé, Quick Giraffe, que puja a la quarta posició. Com era, companys, el que acaba de sortir? Dr. Tiger ha sortit d'aquesta classificació. Social Rhinos manté en primera posició amb 23.312 punts. Hero Falcon en segona posició. Elated Wallaby en tercera. Quick Giraffe en quarta. I Cheerful Stork en cinquena. Va, continuem amb la següent pregunta d'aquest concurs, d'aquest Kahoot, patrocinat per Fidemus, del Mar a la Cuina. Podeu entrar a la seva pàgina web, fidemus.es, també el podeu trobar. Podeu trobar aquesta empresa a Instagram, que si el seguiu hi ha molts concursos o molts premis, i també a Facebook. Continuem. Quin és el significat de la paraula escrutit o escrutit?
Curutida vol dir melancoliosa o melancoliosa, vol dir salvatge, intel·ligent o intel·ligenta, o espavilat o espavilada. Quina d'aquestes quatre opcions és el significat de la paraula escorotit o escorotida? És una paraula, de fet, molt de la plana de Vic i del Lluçanès. A Centelles també s'utilitza, el que passa que varia una mica. Molt popular, sobretot, el conjunt de la plana de Vic i el Lluçanès. Doncs és espavilat, efectivament, i 80 persones són les que ho heu encertat. El que deia, molt popular, molt habitual a la plana de Vic i també al Lluçanès, tot i que segurament en els últims anys s'ha utilitzat menys, però tradicionalment era molt utilitzada aquesta paraula, i a Centelles variava, es deia escatolit o escatolida. Era una paraula habitual en escriptors d'Osona, també com Martí Genís Aguilar. Escriptors com Martí Genís Aguilar, doncs, la utilitzaven força habitualment. Veiem la classificació. Bé, la primera es manté, però veiem que en segona posició puja Elated, Wallaby, en tercera Hero Falcon. Continuem amb la següent pregunta, no us fem esperar més perquè es fa tard. 28 de 30, de quin municipi és fill el sacerdot historiador Antoni Pla de Vall i Font? És fill de Vic, és fill de Taradell, és fill de Seva o és fill de Tona? Vermell Vic, blau Taradell, groc Seva o verd Tona? Sacerdot historiador Antoni Pla de Vall i Font, d'on és fill? Doncs és fill de Taradell, i de fet la majoria ho heu encertat, 92 persones en total. Va néixer a Taradell el 1934, sacerdot i historiador. És autor de nombrosos treballs d'història comarcal i local d'Osona, Creu de Sant Jordi i Medalla d'Or per la Generalitat. Bé, doncs, amb Antoni Pla de Vall i Font, taradellenc de naixement, continuem perquè queden només dos preguntes, va, i us posem amb safata qui no hagi entrat i ens estigui sintonitzant. Entreu a kahoot.it i només per participar amb les dues preguntes que ens queden, si ens envieu la captura de pantalla al 690 29 42 21 a través de WhatsApp, doncs tindreu una bossa de sonsos que Fidemus, del Mar a la Cuina, una empresa d'Arenys de Mar, us portarà gratuïtament a domicili. El codi de participació 6520200, el veiem ara mateix a la part inferior de la pantalla. Continuem amb la penúltima pregunta. Primer veiem la classificació. Companys de producció, aquesta flama què volia dir de la segona posició? N'ha encertat 9 de cop. 9 seguides de cop. Bé, doncs, Leiti Tualavi, felicitats per aquesta segona posició. Estàs que cremes. Però la primera veiem que es manté, i les altres més o menys, doncs, veiem Doctor Tiger, no sé quan ha tornat a entrar, però veiem que ha tornat a entrar a la classificació en cinquena posició. Hi ha publicitat de Sorpasso, que diuen, m'estan comentant de producció, de fet ho veiem. Continuem amb la penúltima pregunta. Quin any va iniciar les emissions Canal Taronja a la comarca d'Osona? Aquest és molt de casa, El 2005, el 2007, el 2009 o el 2011? Quin any va començar les emissions Canal Taronja a la comarca d'Osona? El 2005, el 2007, el 2009 o el 2011? Cinc segons per contestar. Bé, doncs, va ser l'any 2007, em sorprèn, perquè també és una pregunta complicada, ja fa uns quants anys, i 44 persones són les que l'heu encertat. Va començar les emissions Canal Taronja el 2007 en analògic des d'unes instal·lacions que van començar al Seminari de Vic, fent el pas al cap d'un any a l'actual ubicació del centre de Vic i fent el pas també a la TDT. Canal Taronja, abans, l'emissora, va començar a emetre amb el nom de City TV. Us sona, City TV? Doncs aquest era el canal que més endavant seria Canal Taronja. Això va ser dos anys abans, de que es creés Canal Taronja, City TV, però Canal Taronja va començar el 2007, des del Seminari. Un any després passaria a l'ubicació actual. Bé, doncs,
Companys de producció i televidents i televidentes, la classificació no s'ha mogut, no s'ha mogut, i és evident que hi pot haver sorpasso, perquè la primera i segona sobretot, 200 punts de diferència, de seguida els podem capgirar amb la última pregunta. Esteu a punt per la última pregunta d'aquest Kahoot especial Osona que estem fent amb la col·laboració de Fidemus, de l'empresa Fidemus especialitzada en portar producte de mar a domicili, també a empreses i a la comarca d'Osona? Sabeu que tothom a qui esteu participant ja teniu gratis una bossa de sonsos d'Arenys de Mar que us portaran a casa només per haver participat, i qui guanyi tindrà aquest lot de productes valorat en 110 euros de productes de mar. Entre d'altres, aquí el que m'agrada més són les gambes de Palamós. Hi ha gambes de Palamós, però també hi ha un lingot de tonyina, hi ha salmó, hi ha lluç, un producte de primeríssima qualitat. Va, no us fem esperar més i anem a la última pregunta, la número 30. Quantes alcaldesses hi ha a la política municipal d'Osona? Hi ha 9 alcaldesses? N'hi ha 11? N'hi ha 15? O n'hi ha 19? Quantes alcaldesses hi ha a la política municipal d'Osona en l'actual legislatura? Vermell, 9 alcaldesses. Blau, 11 alcaldesses. Groc, 15 alcaldesses. I verd, 19 alcaldesses. Bé, doncs, són 9 alcaldesses. 9 alcaldesses, veiem que hi ha hagut un empat, 43 persones n'han escollit 9 alcaldesses, 43 n'han escollit 9 i 43 n'han escollit 11, les dues xifres més baixes. La bona és 9. Hi ha alcaldesses a Alpens, Lluçà, Sant Martí de Centelles, Seva, Sora, Taradell, Tavertet, Vic i Viladrau. Aquestes són les poblacions governades per alcaldesses, per una figura femenina. Acabem veient la classificació. El podi, de fet, exacte. Ostres! Tercera posició, Hero Falcon. Segona, Elated Wallaby. I la primera, Social Rhino, primera posició, sí senyor, amb 27.408 punts. Sobretot, a veure, si ara mateix el guanyador o guanyadora ens pot enviar el WhatsApp, ho dic perquè ara mateix en el telèfon mòbil tenim moltíssimes captures. Qui ha guanyat? Si ens podeu enviar un WhatsApp. A veure... Estic fent la comprovació amb el telèfon mòbil. A veure... Doncs és que estan entrant multitud. Estan entrant multitud de WhatsApps encara. Doncs, companys, ja serà... Aquí ens tindrem feina, eh? La persona que ha quedat en primera posició ens pot enviar un WhatsApp per saber qui ha guanyat. A veure... Perfecte, ja el tenim. Això mai vist, eh? I el nom? Com et dius, persona que... Com et dius, persona que has quedat en primera posició? Ja tinc aquí el comprovant, eh? Però d'on ets i com et dius? Que ho puguem anunciar aquí qui ha guanyat. Estan entrant missatges a Dojo en aquest mòbil. Està traient fum. Jordi Vallbona Illa Català és el guanyador d'aquest Kahoot especial Osona. Jordi Vallbona Illa Català, moltes felicitats per aquest lot de productes de Fidemus valorat en 110 euros, conformat de bacallà, de salmó, de daurada, de sonsos, d'Arenys de Mar, de sípia, de lingot de llom, de tonyina, de lluç, de gambes, de Palamós. 110 euros en peix que Fidemus et portarà a domicili. A totes les altres persones que heu participat, Fidemus també us entregarà el vostre producte, que és una bossa de sonsos, d'aquest peix que es passa en farina i que es fregeix. Com funcionarà això? Doncs a partir de dilluns, entre dilluns i dimecres, el que farà Fidemus és contactar-vos a través del telèfon.
És important que ens hagueu enviat la captura de pantalla per saber que vosaltres heu participat, però sobretot ens heu d'enviar també el vostre nom perquè es puguin dirigir a vosaltres. Acabem de donar la quantitat més grossa de premis de la història des de Canal Taronja. Molta gent, jo calculo que més de 150 persones deuen haver passat pel joc. Per tant, brutal. Totes us emporteu una bossa de Sonsos d'Arenys de Mar i en Jordi s'emporta aquest lot de productes valorat en 110 euros. Us hem portat fins avui un total de 5 Kahoots en directe des de Canal Taronja, però els Kahoots no s'acabaran aquí. De moment farem una pausa els diumenges, però ben aviat tornaran Kahoots amb premis molt interessants com fins ara, en diferents franges horàries i en dies diversos. Estigueu al cas perquè els premis no s'acaben des de Canal Taronja. Moltíssimes gràcies en nom de tot l'equip del Kahoot i ens veiem ben aviat amb noves edicions aquí a Canal Taronja, Osona i Moianès. Moltíssimes gràcies per seguir-nos. Fins aviat. Amb el suport de Fidemus.